Bé, bon dia. Com aconseguir un tapet verd i no acabar xiriria? Nosaltres realitzem tasques en medi natural i el que pretenem és millorar la qualitat de la coberta vegetal. Al mateix temps, intentar no caure, les reforestacions del nostre entorn són realment complicades i a vegades els resultats no són bons i això és fàcil caure en la frustració. Venim a contar la nostra experiència, el que hem fet, el que ha funcionat, el que no, etc. Voldria agrair a la col·laboració per l'interès i la confiança mostrada a nosaltres, així com per tindre l'oportunitat de poder contar les coses que mantenem. Soc el coordinador de l'àrea de restauracions forestals de la Regió Ecologista de l'Arrel, el meu nom és Ferran Gandia. Representem un grup de gent que no està conforme amb la situació de les coses i pretén millorar la situació del nostre entorn a base d'actuacions modestes, però que sostingudes en el temps acaben donant els seus fruits. A mi m'agrada veure aquest projecte com una història d'amor als arbres i al fet de plantar arbres que al final porta a camí d'esdevenir una verdadera orgia pel que fa a l'explosió de colors que podem gaudir. Aquesta foto és de la tardor del 2014, que fins ara ha sigut la tardor més bonica que hem tingut. En primer lloc, descriuré el col·lectiu, després parlaré sobre les tasques de restauració que realitzem, parlaré sobre què fem per a difondre el projecte, quins recursos utilitzem, de les col·laboracions que tenim amb altres col·lectius i, finalment, de custòdia del territori. Bé, en desembre de 1989, dins del grup d'escoltes del poble, es reunís un grup de xavals de 16 anys per a crear un univers forestal i realitzar reforestació. Posteriorment passarem a través del centre d'excursionista d'Ontinyent i a partir de 1995 inscrivim el col·lectiu amb el nom actual de Colla Ecologista de l'Arrel. A la part de dalt podeu veure les imatges que hem tingut, a l'esquerra la imatge original i la de la dreta la que estem utilitzant a partir del 2014. Som una entitat que estem integrats en la plataforma Bosc Viu i també en Avinença. I a banda de l'àrea de restauracions forestals tenim un grup que realitza accions de silvicultura, tenim el banc de llavors de la Vall d'Albaida, estava integrat en l'Arrel, gestionem horts urbans en 3 punts diferents de l'Hort d'Ontinyent i tenim un grup d'educació ambiental. Bé, els problemes que tenen els ecosistemes forestals no són per temes actuals, sinó que venen produïts per la sobreexplotació de recursos naturals i només observant les observacions de Cabanilles o de Miquel Bosch i Júlia podem veure que la situació de les nostres forests fa segles era lamentable. Només una frase de Miquel. Conviene repetir mil y mil veces que ordinariamente el monte ha sido transformado en un desierto. Que quan venim d'una situació complicada però que fa ja centenars d'anys. Qualsevol document gràfic els testimonis. Pel que fa al futur, pensem que seria convenient que propostes com la d'Albenar sobre el pagament de compensacions per part dels serveis ambientals dels ecosistemes forestals, considerem que seria convenient que es portara a terme perquè serà un motor per a l'economia de les zones rurals. I també considerem a Carles Arnal com a referent de l'ecologisme valencià, compartim la seva visió dels ecosistemes forestals i la gestió que s'hauria de fer. Per restauració ecològica el que entenem és un conjunt de mesures que pretenen acompanyar els processos de regeneració natural. Nosaltres començarem plantant arbres, però amb el temps hem anat ampliant les tasques que realitzem. Per exemple, en aquesta imatge fins als anys 60, aquesta zona va ser un bancal d'ametllers. Es va abandonar, en el 79 es va cremar, després la vegetació la va ocupar de forma espontània i nosaltres comencem a actuar a principis dels anys 90.
I ara podem observar aquesta foto de fa 2 setmanes, podem observar la presència de galers, de freixes de flor, d'aurons, de marfull, d'aranyoners, etc. Amb el temps, tots aquests arbres acabaran substituint els pins que vegem al fons. Una simple imatge que jo penso que de la qual podem derivar moltíssima informació. Per a planificar les reforestacions no hem d'oblidar les característiques del nostre medi. En primer lloc, els ecosistemes forestals s'assenten sobre terrenys sòls i pedregosos. I en segon lloc, les característiques del nostre clima, caracteritzat per estius càlids i secs que provocaran un estrès hídric en les plantes que farà que en la majoria dels casos el seu establiment sigui impossible. I després una altra cosa, la irregularitat en les precipitacions. La nostra zona, la relació entre l'any que més plou i l'any que menys plou està entre 3 i 4. Això significa que un any que plou poc cauen sobre 250 litres per metre quadrat a l'any i un any plovedor ens acaben caient per a 1.000 litres. En el primer dels casos, els treballs de reforestació són realment complicats, i sobretot quan es succeeixen diferents anys. Quins són els objectius de les nostres revegetacions? Doncs primer, augmentar la biodiversitat, plantant espècies que haurien d'estar i no són. Exemple, galers, freixes de flor, carrasques, arbosers, abrons, marfulls, aranyoners, moixeres, cerveres, peixos, garbullers, boixos, roses silvestres, sabines i doners, i a aquesta llista caldria afegir freixes de fulla estreta, àlbers i tamarius que aquest hivern plantarem gràcies a que el TIEF ens cedís una setantena de plançons. El segon objectiu és augmentar la resiliència dels ecosistemes forestals, i això ho fem plantant espècies rebrotadores. Si les zones on hem actuat nosaltres, si ara es cremaren, no passaria res perquè el treball ja no es perd i les espècies estan perfectament establertes i rebrotaran amb molta força després del rebrot. És important tindre una estratègia d'èxit si volem que el pla funcioni. Nosaltres al principi pensàvem que ocuparíem extensions molt grans. En seguida ens adonàrem que això en el nostre medi no funciona. Aleshores, el que es tracta és de crear illes de vegetació allà on es donen les condicions necessàries per a que els plançons es puguen establir. Aquesta estratègia el TIEF l'anomena creació de nuclis de dispersió regular, amb l'esperança que després la fauna s'encarregui d'escampar les llavors. No hem d'oblidar tampoc el paper dels insectes. Aquesta és una imatge d'una zona que va cremar el 94. Avui en dia està ple d'axilagues i de romanins. Molta gent no valoraria aquesta comunitat vegetal, però en realitat, si ampliem aquesta xicoteta zona, podem veure que hi ha un xicotet d'arbocer que ha germinat gràcies a que un pardader ha dipositat les llavors de l'arbocer a través dels seus excrements, i la planta ha pogut prosperar gràcies a l'ombra i la protecció que ofereixen aquestes argilagues i aquests romanins que moltes persones consideren que no serveixen. Si s'arrasa, com es fa moltes vegades, o molta gent pensa que s'hauria de fer, estem tallant aquest procés, estem impedint que es produïsca. Per això nosaltres realitzem reforestacions sota coberta. I també pensem que al nostre parer no s'hauria de realitzar cap reforestació en zones cremades, ni en l'any successiu ni en molts anys posteriors a l'incendi. Afortunadament, si podem veure dos xicotets galers que ja han germinat a partir de bellotes produïdes per arbres que implantaven nosaltres. I també podem veure dos xicotetes plantes de marfull. Aquesta és una fita important i és una qüestió clau, perquè si els nostres nuclis no tenen la capacitat d'extendir-se, però al final el nostre treball serà algo purament anecdòtic. En el cas dels freixes de flor, com que tenen una altra estratègia de dispersió anemòcora, parlem de vents d'esperança. No hem d'oblidar que les reforestacions es recolzen sobre aquestes tres potes. Les actuacions han d'estar perfectament dissenyades, hem de triar les espècies adients. Hem de planificar qualsevol aspecte, com per exemple la recollida de llavors, la qualitat dels plançons que produïm a l'hivern.
Quines ferramentes? La gent té prohibida portar les aixades. Les aixades les portem nosaltres. Les clots es fan abans de la reforestació. No podem demanar un xiquet que faci un clot de mig metre de profunditat. Per tant, els clots sempre s'han de fer amb anterioritat. I després plantar en profunditat, l'execució, plantar en profunditat i produir un encoixinat al voltant de planxó per a disminuir la pèrdua d'aigua. Estem convençuts que farem que els peixos tornen a Ontinyent. Teníem un arbre que va cremar al 79 i era una meravella. En el nostre treball veiem que el que estem fent està recolzat amb el treball dels centres d'investigació. A Ontinyent, és que això sí m'ha fallat, però així hauria d'aparèixer una bellota, perquè és que en Ontinyent fa 30 anys de reforestacions que organitzava l'Ajuntament, el lema que s'utilitzava era avui una bellota, demà una carrasca. Nosaltres, afortunadament, li hem pogut donar la volta a això i dir que fa 25 anys era una bellota i avui en dia és un rauner. Se m'ha oblidat dir-ho, però esta setmana complim 28 anys del projecte. I podem assistir a veure com el bosc va tancant-se a poc a poc. Nosaltres el que hem de fer és muntar bars i restaurants per a la fauna. I esperem que els nostres nuclis, amb el temps, cada vegada tinguin més estrelles d'això. Podem veure que els arbusers ja produïssen, els roures, els marculls, els aranyaners. També estem acostumats a viure les pinedes, que són pràcticament monocromàtiques. Nosaltres hem pogut recuperar aquests colors perrus del bosc mediterrani. Nosaltres hem creat 12 nuclis en zona forestal. Hi ha 11 nuclis que es troben més o menys a la mateixa àrea d'influència i hi ha un altre nucli que està dins del terme municipal de Balear. Aquestes accions, les accions en zona forestal, són complementades per accions en zones periurbanes. I en aquest cas el que fem és utilitzar els xiquets, grups d'escolars o grups de persones amb unes capacitats especials. Aquests arbres van plantar fa 5 anys, estan en la zona de l'estació de ferrocarril d'Ontinyent i estan tenint un creixement espectacular. Són 5 les àrees que hem creat al voltant del poble, es poden observar en aquest plànol. En aquest altre podem veure, per una banda, la zona periurbana, per l'altra banda, la zona forestal. Un nucli que es troba en el terme de Vallada, a la part de dalt, i després entremig dels nuclis tenim un xicot de barranc, que és el barranc de Vitzinil, on tenim intenció de començar aquesta setmana, este dissabte, a actuar. En aquest altre plànol podem veure els límits del paratge natural municipal Serra de l'Ombria prou clar i podem observar que la zona forestal es troba integrada dins del paratge natural municipal. Aquestes són imatges d'un documental que vam fer basant-nos en l'home que plantava arbres i nosaltres veiem molt reflexats en aquest conte. I Joan Zono va ser un visionari perquè explica molt bé en què consisteix la tasca de plantar arbres. Aquest és el nostre vivent forestal. El vivent forestal a nosaltres ens ha donat sempre molta autonomia i també és un punt de trobada de la gent. A més, és un punt d'aprenentatge i és un punt d'educació ambiental. Les accions de silvicultura, la seva necessitat ve perquè els arbres es planten a l'ombra dels pins, els arbres acaben creixent i acaben tropeçant amb les branques. La primera acció de silvicultura que realitzem és podar les branques dels pins perquè els arbres tinguin espai suficient per a créixer sense cap problema. Els arbres es poden malament, els pins es poden malament perquè aquests trossos de branques servisquen d'escala. Amb el temps, al final, aquests pins hauran de desaparèixer perquè tots els galers, les carrasques que hem plantat acabaran substituint aquests pins. Així que el fet que la poda no sigui ortodoxa no és cap problema. Aquest és el nostre vivent forestal. El vivent forestal, a nosaltres ens ha donat sempre molta autonomia. A més, és un punt de trobada de la gent. A més,
Realitzem aclaridors de pins en zones densament poblades. Esta zona s'ha realitzat en els últims mesos. Aquesta és una zona que es va cremar en 1979, no s'havia fet absolutament res. Així el que pretenc és recrear situacions que es produeixen en boscos madurs. I la idea és crear o deixar abandonada fusta morta tant en estructures verticals com en estructures horitzontals, perquè considerem que la fusta morta és un focus d'augment de la biodiversitat. També eliminem espècies exòtiques invasores. Aquesta és una foto del barranc de Vincinilla, on començarem este dissabte els treballs. Així el que pretenem és eliminar l'ailatge altíssima, eliminar prou vinyes pseudacàcia i reforçar una població interessant de galers i de cerveres. I aquest hivern començarem també amb la instal·lació de caixes nous. Hem encomanat 52 caixes que s'instal·laran aquest hivern. Què fem per a donar a conèixer el projecte? Doncs realitzem visites, ens han vingut a visitar il·lustres com Patricio García Fallos, ha vingut Elia, ha vingut Toni Marzo, ha vingut Pep Nebot, ha vingut Jesús Martínez, i estem oberts a que qualsevol persona que estigui interessada ens hagi pogut fer. Publiquem articles de tant en tant en la premsa escrita, tenim un blog que s'anomena Recuperació Flora Autòctona Mediterrània, realitzem presentacions. El 2010 va vindre l'equip de Medi Ambient i per a gravar un reportatge sobre el treball que realitzem. També el treball en les xarxes socials, hi ha un canal de YouTube i després estan els perfils de Facebook de l'Arrel i també el meu personal. Jo totes les setmanes publico fotos perquè la gent veja com van les coses. Pel que fa als recursos, en 18 anys nosaltres hem gastat aproximadament uns 10.000 euros. Part d'aquests diners provenen de Caixa Ontinyent, que ens dona una assignació anual d'uns 1.700 euros. El viver forestal ara es troba en dependències de la parròquia de Santa Maria i després a l'Ajuntament, cada vegada que necessitem un vehicle el sol·licitem, o per exemple quan hem de regar, només reguem en casos extrems. Nosaltres planifiquem les actuacions per a que les plantes puguen sobreviure pels seus propis mitjans i no siguin necessàries els regs, però en aquests últims anys que han sigut tan secs i que hem fet algun reg d'emergència. Per la qual cosa usem una cuba de l'Ajuntament. Aquest estiu, si no m'equivoco, penso que hem mobilitzat 5.000 o 6.000 litres d'aigua en els regs. Aquest és un esforç col·lectiu. Nosaltres som un col·lectiu modest que arribem fins on arribem i la manera d'arribar a més llocs és comptant amb la col·laboració d'infinitat de col·lectius. I tot això, els diners són importants, però sense la gent seria impossible. I ja per acabar, nosaltres som clandestins, estem actuant en el medi natural de forma clandestina, no tenim cap tipus de permís ni res. Aleshores, el que veiem amb la custòdia del territori una manera de normalitzar el nostre projecte. Tenim pensat dos convenis, un amb l'Ajuntament per a gestionar la finca de Fuset, que és de titularitat municipal, i un altre amb la Generalitat Valenciana o el CIR, per a custodiar l'alt del Curs. I una última cosa, ens agradaria, ja portem uns mesos fent de voltes, és organitzar una jornada per a debatre sobre la restauració d'hàbitats degradats, per a celebrar l'Ontinyent, aprofitar per a visitar les zones on hem actuat i després que diferents col·lectius intercanvien experiències. La idea és que intervinguen, per una banda, entitats de qüestió del territori, per l'altra banda, centres d'investigació i per l'altra banda, les administracions públiques. Ja en el 2015 es va celebrar una jornada d'aquest tipus al FIEP i el que pretenem és prendre el relleu i tots els anys es passa a la nostra. Moltes gràcies.